Hola gent, avui us explicaré la marca hispànica i l'evolució que tindrà aquesta en els nous regnes hispans. Bàsicament, em centraré sobretot en el regne d'Aragó. Primer us he d'explicar què és una marca. Una marca és un territori que determinarà l'imperi carolingi com a zona fronterera entre aquella zona, el regne franc, o un país o regió amb problemàtiques militars. En el cas de la marca hispànica és per establir una zona entre el regne franc i l'Àndalus. Dins de la marca hispànica, a mesura que es vagi poblant, s'establiran diversos comtats. El comtat de Pamplona, el comtat d'Aragó, que sorgirà mitjançant la unió de dos comtats previs, però que duraran molt poc, comtat de Ribagorça i comtat de Subà. Aquests tres últims s'unificaran més endavant formant la corona d'Aragó. I també els comtats catalans, els Urgell, Cerdanya, Empúries, etc. Aniran apareixent mitjançant la conquesta dels carolingis cap a l'Àndalus. El comtat de Barcelona esdevindrà el més important gràcies a que les figures més preeminents d'altres comtats acabaran tenint també aquest comtat sota el seu control. Això farà que persones tinguin diversos comtats, com la figura de Guifré el Pilós. Guifré el Pilós passa de ser comtat d'Urgell i comtat de Cerdanya a tenir 2 o 3 comtats més. La figura de Guifré el Pilós és la persona a la que se li atorga la creació de les 4 barres. Durant la batalla contra els musulmans va ser ferit de mort i el rei franc el que va fer és agafar la seva sang i la va estampar en un escut daurat. Els regnes de la península Ibèrica, recordeu-vos, un és el del regne d'Astúries, aquest és la resistència dels visigots vers els musulmans, que queda tancada només a aquesta part nord de la península Ibèrica i que després anirà conquistant algunes zones. Quan arribi a Lleó, l'establirà com a capital i esdevindrà el regne de Lleó. Però això ja ho teniu en un altre dia. El regne de Pamplona establirà un nou regne i és mitjançant la deixar de jurar fidelitat al regne franc. Això establirà Pamplona com a regne que, quan evolucioni i quan agafi més territoris, esdevindrà el regne de Navarra. Una de les expansions que farà el regne de Navarra precisament és l'absorció dels comtats aragonesos, comtat d'Aragó, comtat de Ribagorça i comtat de Subà. Dins d'aquesta corona de Pamplona, Aragó s'establirà també com a regne i el 1134 es separarà i esdevindrà regne. Els comtats catalans també es van independitzar a partir del segle IX-X. El comtat de Barcelona es va consolidar com el més important. Bé, perquè hi havia comtes que no només tenien el de Barcelona, sinó d'altres comtats, sinó també perquè l'expansió des de Barcelona va ser més fàcil, va ser també una qüestió econòmica que significava l'accés al mar i poder comerciar, i llavors acaba sent el comtat més poderós. La unió d'aquest comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV, amb la reina d'Aragó, Peronella, va significar l'adhesió d'aquests comtats catalans a la corona d'Aragó. Ja hem explicat com neix la corona d'Aragó. La corona d'Aragó són aquests 3 comtats que deixen de jurar fidelitat al rei franc, passen a ser part de la corona de Pamplona i dins de la corona ja s'estableix com a regne. El 1134, aquesta separació fa que Ramir II esdevingui rei d'Aragó. La seva filla Peronella es casarà amb el comte de Barcelona, adherint als comtats catalans. Al segle XII tenim l'adhesió mitjançant una herència de la zona d'Occitània, és a dir, al sud de França, territoris que es perdran el 1258 mitjançant el Tractat de Corbeil. Els occitans que havien perdut la seva pàtria esdevindran molt importants a la conquesta de València i de Mallorca, que estaven en mans dels musulmans. També de l'illa de Sicília, això serà al segle XIII. Al segle XIV tenim la conquesta de Cerdanya i d'Atenes.
sobretot gràcies a Roger de Flor i els mercenaris almogàvers. Finalment, al segle XV es guanyarà el regne de Nàpols, però posteriorment es perdrà el comtat de Neopàtria o comtat d'Atenes. El regne d'Aragó no decidirà expandir-se tant cap a la península Ibèrica, sinó cap a la Mediterrània, controlant així també un sistema comercial i una diferència entre el Corona de Castella i Corona d'Aragó és aquesta diversitat de regnes que estaran dins de la mateixa corona. Per tant, la influència del rei no serà tan important, degut a que les zones de la Corona d'Aragó seran més llunyans. I això és tot, espero que us serveixi d'ajuda i fins ara. Adéu!